Siguin les 6 de la tarda, estem fent un divendres amb el Xavier Sala i Martín. Abans ho dèiem, volem refrescar què són les balances fiscals, com es calculen, perquè volem entendre perquè el ministre Montoro no les vol donar. De fet, no vol publicar les balances fiscals, però Xavier tampoc no vol donar la informació perquè les pugui calcular algú altre. Això tampoc sí, és Això, això jo crec que és una, una visió una mica medieval de la vida, no? o on el, totes les dades són del rei, eh, i amb la seva diguem, sa majestat, amb la seva gràcia, ens la donen els súbdits perquè puguem gaudir de les dades. No, no, les dades són nostres. Eh? Les dades són eh, de, de la gent no del senyor Montoro. I, per tant, en un país civilitzat, de fet, en molts països civilitzats, les dades són públiques. I, per tant, tu hauries de ser capaç d'anar a internet, a la pàgina web del govern, i dir, a on s'ha gastat? Oi que exigim tanta transparència en el Barça, allò fins a l'últim cèntim? Uh -huh. Doncs hauríem d'exigir la mateixa en el govern, exactament a on ha gastat tots els seus cèntims, fins a l'últim euro. I aleshores nosaltres ja calcularem eh, si, si la balança o calcularem la que ens doni la gana. Però les dades han de ser públiques. El que no ha de fer ell és donar-nos una cosa precuinada, eh, sobretot amb l'argument que ha donat el senyor Montoro, que és és que quan salen els i ja sabemos el que sale, jo eh, sí. ja que, accepto que hi ha un gran dèficit, però luego s'utilitza mal, eh, s'utilitza incluso per defender l'independentisme. Com elcolons. Si, si, si surt que hi ha un gran dèficit perquè no hi ha independentisme, el que has de fer és retallar el dèficit, no, no publicar les dades. Uh -huh. I per tant, l'argument d'amagar les dades a part de ser poc científic i ell és un professor, un catedràtic d'economia uh -huh. i per tant eh, ell hauria de ser el primer interessat com a científic a que es publicessin les dades. doncs el primer que hauria de fer és donar-ho les dades. Llavors, després els economistes ja calcularem el dèficit o calcularem el que vulguem. I després l'opinió pública tot... ja dirà... No, sobre que... tot les dades les hem de tenir. Molt bé, doncs el senyor Montoro ara ha, ha creat un nou concepte, que és això dels comptes públics regionalitzats, eh, que intentarem amb el Xavier Uh, saber què és el que volen dir o què, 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 pretén el ministre amb aquest nou, nou càlcul. Però per fer-ho hem de començar parlant de les balances fiscals. A veure, fins ara coneixíem les balances eh, uh, fiscals. L última que va fer el govern espanyol va ser l'any 2009, que feia referència al dèficit del 2005 perquè no es pot anar any any, sinó que s'ha d'anar amb una certa perspectiva. Segons aquest estudi que va fer el govern en aquell moment de Zapatero, el ministre d'Economia de llavors, que era Pedro Solves, va dir que segons el mètode del benefici, que ara explicarem en què consisteixen els dos mètodes, segons el mètode de benefici, el dèficit fiscal era d'11.143 milions. Segons el mètode monetari, era de 14.807 milions. Les balances fiscals que tenim més pròximes les va fer públiques la Generalitat l'any passat, el 2013, i feien referència al 2010 i són aquestes, segons el mètode del benefici, a 11.250 milions, segons el mètode monetari 17.543 milions. Per tant, podem dir que amb aquestes quatre xifres que hem vist, doncs les balances fiscals anirien, doncs des de 11.000 milions fins a 17.000 milions, no, del més baix fins fiscal. al més alt. El dèficit fiscal n'iria des, des de 11.000 mil milions anuals, que això vol dir que Catalunya paga en impostos cada any 16.000 o entre 11.000 i 16.000 milions. Sí de més que no repercuteixen en béns i serveis a Catalunya, això és correcte. Exacte, o de o sigui, el, el concepte de balança fiscal és un concepte que ens ajuda a veure com la intervenció del govern a través dels impostos i de la despesa, com aquesta intervenció redistribueix diners d'una regió a una altra, uh -huh. eh? Tots sabeu que el govern posa impostos, posa IRPF, posa IVA, per tant recapta diners i després aquests diners se'ls gasta. Eh? Però no se'ls gasta tots de la mateixa manera. Alguns, el govern està obligats a gastar. Eh? Per exemple, quan hi ha un aturat, doncs està obligat, segons la llei, a pagar-li un subsidi d'atur durant un determinat temps. Quan hi ha un jubilat, li ha de donar una pensió durant la resta de la seva vida. Hi ha unes coses que el govern no pot triar. Hi ha unes altres coses, que, un altre, uns altres diners que estan obligats a donar a les diferents eh, comunitats autònomes, per exemple, l'Estatut diu que el govern espanyol li ha de donar la meitat de l'IRPF a la Generalitat, la meitat de l'IVA a la Generalitat, el 58% d'impostos especials, per tant, tot de diners que van a la Generalitat. I després hi ha una tercera grup de partides que el govern pot triar si fer-les o no fer-les. I aquest és el focus de la discussió. Eh? Per exemple, les inversions en infraestructures. Es fa una carretera a Catalunya o es fa una carretera a Galícia, o a Extremadura o a València. Eh? Això un, no hi ha cap llei que digui a on s'han de fer, ni si s'han de fer tot arreu igual, i per tant això li dona un marge al govern de gastar en un lloc i no pas en un altre, però bé, llavors el govern gasta tot arreu i aleshores el que fem els economistes és calculem des del punt de vista d'una regió, per exemple Catalunya, Quants diners paguen els catalans a Madrid i d'aquests diners, quants diners tornen a Catalunya? Tant sigui per pagar eh, pensions i subsidis d'atur als ciutadans, tant sigui per pagar la Generalitat o ja sigui eh, directament de base de gastar fent, fent una a Catalunya. Mm -hmm. eh? La diferència entre el que els catalans paguem amb impostos cap allà i els diners que tornen amb qualsevol concepte cap aquí és el dèficit fiscal. Eh? Uh -huh. i el dèficit de la balança fiscal. I és el, diguem, el, el, els números aquests eh, diguem, corresponen a diferents maneres de calcular eh, a on es fa la despesa. Perquè uh -huh. hi ha despeses que està molt clar a on es fan. Per exemple, quan pagues una pensió amb un avi català, està clar que la, pensió, la, la despesa es fa a Catalunya. Quan, fas una, quan, gasta, quan li dones calés a la Generalitat, està clar on va parar, va a la Generalitat. Però hi ha despeses que no està clar Eh? a on van a parar. Depèn de si eh, que tu tens el concepte de eh, despesa que es fa a Catalunya o despesa que es fa pels catalans, que són dues coses diferents. Yeah. Eh? Eh, Deixeu-me que us posi un exemple. Us posem dos exemples. Un és el salari de sa majestat del rei. Sí. O el salari de qualsevol ministre. Sí. Eh? Eh, en principi, el rei, els ministres, els buròcrates que treballen a Madrid, en principi, treballen per tots els espanyols. Eh? I com que de moment els catalans som espanyols, també treballen per nosaltres. Clar. Llavors, si tu calcules eh, la despesa que es fa pels ciutadans de Catalunya, doncs clar, un 16%, que és més o menys el percentatge de la població catalana en la resolució espanya, 16% del salari del rei, es fa pels serveis que el rei fa a Catalunya. Ja. Yeah. 16% del salari del verd és pel salari, pels serveis que el verd fa a Catalunya. Mm -hmm. eh? Um, per tant, si calcules per qui es fa, 16% es fa a Catalunya. Però també pots preguntar, no, no, no m'interessa saber per qui es fa aquesta despesa, sinó a on es fa aquesta despesa. Clar. Perquè encara que el salari del rei, en teoria, va pagar uns serveis del qual es beneficien, es beneficien, i d'aquí el concepte, eh, el mètode del benefici, eh? el 16% del salari del rei ens beneficien els catalans, però la realitat és que després es fa a Madrid. I, per tant, tots els salaris del rei, els salaris dels ministres, els salaris de tots els funcionaris de Madrid, es gasta en restaurants de Madrid i, per tant, té uh, uh, implicacions en l'ocupació de Madrid i en el PIB de Madrid i en la riquesa de Madrid. No es fa a Catalunya. Per tant, aquest salari del rei, el salari del verd, l'assignem tot a Madrid perquè es fa a Madrid o assignem un tros a Catalunya, un tros a València, un tros a les Balears perquè beneficia? Depenent de com ho calculis, si ho calcules... més o assurt menys, que és Exacte, si calcules el mètode de benefici, a qui beneficia, doncs surt 11.000 milions. Mm -hmm. Si calcules el mètode monetari, monetari vol dir a on es gasta, doncs la despesa aquesta es gasta a Madrid. Un altre exemple, eh? l'AVE. Eh? L'AVE, l'AVE en particular, l'AVE la, Madrid-Barcelona. Eh? La, les ciutats que hi ha entre mig, eh? hi, hi ha molts aves, i alguns que paren, però molts aves no paren entre mig. No? Per tant, serveix només per anar de Madrid a Barcelona. Mm. Està clar? Aleshores, dius, la despesa de construir l'AVE, en realitat, només beneficiarà a la gent de Madrid i a la gent de Barcelona. Mm -hmm. Però, en canvi, hi ha una gran despesa que s'ha fet a, a Aragó. Perquè s'han fet les perquè vies, passa per Aragó, perquè passa per allà a qui beneficia? Si calculem el mètode de benefici, l'AVE, diguem, escolta, 50% a Barcelona, 50% a Madrid. Els de, els de Saragossa no, no veuen l'AVE, o sigui, el veuen passar, però no hi poden pujar. Per tant, si tu calcules el mètode del benefici, el 50% beneficia Catalunya, 50% beneficia Madrid. Però, clar, on s'ha fet la despesa? Quan la gent construïa l'AVE, es, es contractava gent d'allà, la gent que estava allà anava als cafès de Saragossa i per tant la despesa la despesa es feia allà. Sí, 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 I beneficiava sí, sí. la situació d'allà. Uh -huh. I per tant, si tu calcules el mètode monetari, doncs eh, diguem, has de posar que la despesa s'ha fet a Aragó. Bé? Aleshores, la pregunta és, quin dels dos mètodes és millor? Clar, o és més just. Aleshores, la resposta és, bé, depèn de la pregunta. Tu pots preguntar què és lo just que paguin els catalans si formen part d'Espanya. Home, el just és que nosaltres paguem el 16% del salari del rei. Sí, no? Mm -hmm. Seria just, si és que el rei fa alguna cosa, diguem que l'hagi de pagar, no? Uh, però, clar, uh, tu també pots preguntar, escolta, i si fóssim independents, quants calés quedarien a Catalunya? Aleshores, si fóssim independents, m'és igual si és just o és injust. Les despeses que se van a Madrid no es fan a Catalunya. Per tant, si fóssim independents, tot el que ara gastem a Madrid, tindríem un rei català, que podria ser el Carot Rovira, per exemple. <laughs> uh, és, broma, és broma. Sí, home, sí. Però tindríem un rei català, o un príncep català, o, o un president de la República Català, que cobraria un salari, eh? també tindríem l'obligació de pagar-lo, però tots aquests calés es quedarien a Catalunya. Tindríem uns ministeris, però els ministeris es quedarien a Catalunya. Per tant, diguem, el, el, la resposta a la pregunta quants calés quedarien a Catalunya si fóssim independents, la resposta és el dèficit monetari, no el dèficit eh, de benefici. Per tant, depenent de la pregunta que tu facis, la resposta és l'una o és l'altra. No has de dir mai, escolta, el dèficit no ho se sap, pot ser entre 11 i 16. No, no, no depenent de la pregunta, hi ha una resposta correcta. Eh? I en aquests moments, la pregunta que tothom es fa és si fóssim independents, quants calés de més tindríem? Resposta, 16.000 milions. Aquesta és la resposta. Perquè és igual si ens toca o no ens toca pagar el rei. Lo que ets, lo que és, lo que... La resposta és els calés que ara que estem a Madrid, els que estaríem aquí. Però... I, I com tot... que... No, digues, digues. Sí, sí, és, no, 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 I com que aquest podria ser el resultat, i com que segons el Montoro això s'utilitza per donar arguments als independentistes, no vol donar aquestes, sí. aquestes dades. Sí. Perquè té por de que, de que si, si es fa aquesta interpretació que estàs fent tu ara, doncs eh, se en contra el, el resultat. Això, això és el que és trist. Jo és el que és trist, no? Perquè, diguem, el que ell hauria de fer és donar les dades i llavors la gent que la interpreti com vulgui. Mm. Uh, si realment ell pensa que aquest dèficit és massa gran, que el redueixi, que gasti més a Catalunya, uh, ningú es queixa. Ell, ell diu una cosa que fa molta gràcia. Diu, Eh, és es que los, les balances fiscals fiscales no tenen sentit, perquè els impostos no lo paguen los territoris, lo paguen las persones. Mm. I és veritat. Els impostos els paguem les persones, però no estem parlant dels impostos, estem parlant del dèficit de la balança i el dèficit de la balança és la diferència entre els impostos i la despesa que ells fan. I la despesa que ells fan, una gran part sí que es fa en el territori quan es fa la Nacional 2, sí, sí. no es fa amb una persona. I si, fa, si, si hi ha un tros de la Nacional 2, que és el meu trosset, que em diguin quin és, doncs a cuidar i a regar-lo. Eh? Però, oi, oi que no es fa? No, oi que no hi ha cap tros de la Nacional 2 que digui Sala Martín? Eh, per què? Perquè les despeses no es fan a les persones, es fan al territori. Eh? I, per tant, té tot el sentit del món calcular aquesta diferència. Ja sé que després als polítics hi ha gent que no l'interessa, interessa, algun no els interessa el resultat, i diuen que ho interpretaix mal, potser sí, però, però la... no, jo no crec que tinguin cap dret a impedir eh, que mirem les dades. I abans d'anar a, a un altre dubte que tenim, la, la qüestió aquesta del, de la, de la... dels comptes públics, de comptes, comptes públics regionalitzats, tu què, què, què intueixes que serà i cap on intueixes que anirà el resultat? Mira, jo com que no, no ho sé ben bé, perquè no ho han dit, no ho sé, eh? diran la setmana que ve, o al final d'aquesta setmana, però veient a qui han contractat, eh, els professors d'economia que han contractat, que són l'Àngel de la Fuente, el Barberà i no sé qui més, eh, sobretot l'Àngel de la Fuente, eh, jo crec que aniran cap a una... sortirà una cosa molt semblant al, al dèficit fiscal pel mètode de benefici. Aquests eh? 11.000, de la part baixa. Sortirà cap als 11.000, sortirà entre, entre 8 i 11.000, jo crec. Uh, I coneixent-lo amb ell, el que crec que faran, hi haurà moltes despeses que diran, això no compta. Eh? Per exemple, diran, el militar no compta. Eh? La despesa militar no conta perquè es protege a todos. Claro. Da igual si la, el gasto se hace en rota o se hace en... La qüestió és que ens de, ens... En de tot. En però la, però, però mm. això és fals perquè la gent de Talarn sap que és molt important tenir una base militar allà. La gent dels restaurants de Talarn, la gent dels hotels de Talarn, saben que l'activitat econòmica que genera això és molt important. I si en lloc d'estar a Talarn estigués a Aranjuez, sortirien perjudicats molta gent de Talarn. Per tant, és veritat que la defensa nacional no es protege a tots, però si tu vols calcular l'impacte macroeconòmic, carai, si compta on està localitzada la despesa. Mm -hmm. Però jo crec que tot això diran esto no, esto no cuenta, esto no cuenta, mm -hmm. I i farà bàsicament... els càlculs perquè quedi un dèficit fiscal ah. més baix possible. Faran uns càlculs que quedi el més baix possible. D'acord, llavors, per tant, hem vist que eh, tu dius ara, segons aquest càlcul podria sortir entre 8.000, 11.000 o una cosa així. Hem vist que pot arribar a ser fins a 16.000. Però també hem escoltat a gent com, per exemple, l'exministre Josep Borrell, que diu que el dèficit fiscal de Catalunya en realitat només és de 792 milions si no es neutralitza el dèficit públic de l'Estat. Cert. O sigui, aquí ja afegim una tercera opció. Hem parlat del benefici, del monetari, i ara això de la neutralització. No, sí. És una paraula molt lletja, eh? molt... no sé per qui, no sé si ja se l'ha inventat, però que jo crec que, bueno, que no, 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 no ajuda a entendre. Eh, la, la, neutralització, bàsicament, vol dir tenir en compte que hi ha tota una sèrie de despeses que el govern de Madrid fa, però que d'entrada no les paga les queda a deure. És a dir, el govern de Madrid s'endeuta. I la pregunta és què s'ha de fer amb aquest deute. Tu i jo sabem que, que diguem, pagar amb la targeta Visa quan tu vas a sopar mm. i, i en lloc de pagar un calés ho pagues amb la targeta Visa, encara que en realitat allò sigui un deute, tu has pagat el sopar. Sí, eh? Tu, no, tu quan, quan surts d'un restaurant després de pagar amb visa, dius, que burro, el, el tio, no, no li han pagat, tard o d'hora hauràs de pagar. pagar amb la targeta visa és pagar, igual que si pagues amb calés, claro. eh, d'aquí un mes et desapareixerà el compte, però no tinguis cap dubte que et desapareixerà el compte. Per tant, eh, has de tenir en compte que quan tu et carreguen la visa, eh, quan el govern s'endeuta, el govern s'endeuta vol dir que el govern ens ho posa a la visa a nosaltres, perquè el paga el govern oh, som nosaltres, eh, els ciutadans. Per tant, ens ho ha posat ja a la targeta Visa quan ells han tingut un deute. Llavors, què passa? La pregunta és, quan el govern s'endeuta i gasta fora de Catalunya, el senyor Borrell diu, no, això no s'ha de comptar. I clar, si el govern s'endeuta i gasta fora de Catalunya, surt un dèficit de 700 i pico, és a dir, gairebé zero. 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 I aleshores, a mi el que m'agradaria que veiéssim és què passa quan el govern, agafa calés de tot arreu i els gasta en un territori. Eh? I per, veure, per entendre l'efecte de la neutralització. Eh? I d'entrada, de, comencem amb la situació eh, del Borrell. Eh? Mm -hmm. És a dir, després d'haver calculat abans, de, abans de, de, de parlar de la targeta Visa, eh? imaginem que ja hem calculat els impostos que paguen els catalans, les despeses que es fan a Catalunya, i ens surt més o menys zero. Més o menys zero eh? Però ara, de sobte, i imaginem que... Eh... No, eh que no, no, no com... no. de tenir el, el, els diners aquí. Ah, exactament. Ara. Imaginem que ara el govern agafa a totes les comunitats, perquè això no ho fa només a Catalunya, agafa els... Tenim un exemple, eh? no, que ningú se'n molesti, que és un exemple matemàtic. Eh? Imaginem que agafa 16.000 milions de Catalunya, eh, 12.000 milions de Madrid, és a dir, una una, una proporció a la població. Sabeu que Catalunya té més o menys el 16% de la població, doncs 16.000 venen d'aquí, eh, 12.000 de Madrid, no sé quants d'Extremadura. Entre tots, eh, paguem un, els nostres impostos, eh, i ho enviem tot a Madrid, eh? Com que el 16% d'això, el 16% ve de Catalunya, el 16% dels diners venen de Madrid. El govern agafa i agafa aquests 100.000 milions, eh? 100.000 milions, dels quals nosaltres hem pagat el 16%, i els envia tots a una regió, més igual quina, qualsevol regió que no és Catalunya. Eh? Eh, els envia cap aquí. Vale? I ara jo us pregunto, si el govern hagués fet això, l'únic que ha fet és això, quin seria el dèficit fiscal de Catalunya, el dèficit de la balança fiscal? És a dir, recordeu, el dèficit és la diferència entre el què els catalans han pagat i el que han rebut. Quant han pagat els catalans? 16.000 16 milions. Quant han rebut? Zero. Zero, perquè s'ha anat tot cap aquí baix. I que sí? sí? Per tant, en aquest cas, el dèficit seria de 16.000 16 milions. milions. Està claríssim, no? Sí. Si ho haguéssim pagat amb calés. Sí. Estem d'acord? Ara imaginem que, en lloc de gastar-ho, pagar-ho directament amb calés, eh, fem servir la visa. Eh? Però en la mateixa proporció. Els catalans ens posen a la nostra visa 16.000 milions, a Madrid 12.000 milions, a Andalusia, a Extremadura, cadascú la seva proporció, eh? i tots aquests diners els tornem a enviar a Madrid. Eh? Tots tornem a enviar a Madrid. Uh, I Madrid els torna a agafar, tots els mateixos calés, eh? El que passa que ara estan a la visa. Fan eh? sí, la visa i amb la visa inverteixen la visa. en un punt concret. Amb la visa s'endeuten i ho inverteixen en el mateix lloc d'abans. El senyor Borrell ens diria, escolta'm, els catalans no han pagat ca -ca calés. Pagament de calés, quan ha sigut? Zero. Zero. Zero perquè ens ho han carregat a la visa, diguéssim. Clar, però ell diu una conta compte... Diu el que catal... no ha pogut No s'ha volgut ni un bitllet. De... Pagó... No, no, no pagat calés. D això ja ho pagareu en el futur. Bueno, ja ho comptarem en el futur, però de moment no ho heu pagat. I per tant, pagaments de Catalunya, zero. Ingressos de Catalunya, de, diguem, despesa que ha fet el govern de Catalunya, zero. La diferència, zero. El dèficit fiscal de Catalunya no existeix. Això és el que diu el senyor Borrell. Clar, això és perquè ell pensa que tots aquests calés que ens han fotut de la visa i que s'han anat cap aquí no compten però tots sabem que quan tu vas a pagar, pagues una visa és com si haguessis pagat. És el mateix enviar la visa que enviar calés, és el mateix. Per tant, en, quan el govern s'ha endeutat amb nosaltres i ha portat els calés a un altre lloc, el dèficit fiscal és de, una altra vegada, 16.000 milions. O sigui, quan eh? ens carreguin la visa... Són quan els que reixen mil milions. Exactament. No? El fet de que el govern ho pagui diguem, amb impostos directament o ens ho carregui la visa és exactament el mateix. I això tots els economistes ho entenen. Fins i tot hi ha un economista que ho entén i que no cometrà aquest error, diguem, eh, coneixent-lo, que és l'Àngel de la Fuente. Eh, aquest senyor que ha contractat el ministre, jo estic segur que ell estarà a favor de neutralitzar. Ell després es brallarà i dirà que no, que el mètode monetari, que el mètode... Però amb això de la neutralització jo crec que ell aquest error el aquest cometa un ministre, però no un bon economista. Molt bé, està ja, molt bé. <coughs> Bé, doncs, a, a veure com acaba. Esperarem, esperarem a rebre aquestes dades que ens facilitarà el ministre amb aquest nou format i llavors també eh, les interpretarem i mirarem el mètode sí, Sí, el problema és que eh, segons les dades que ens donin no ho podrem fer. Ah, ja. eh? Si ens diuen el l'AVE, diguem, la meitat és en Catalunya i la meitat en Madrid, però no ens diuen si a cada poble on s'ha gastat, no okay. podrem dir, no, no, és no. que això en realitat s'ha gastat a Extremadura. Uh, per tant, depèn de les dades que ens donin, no ho podrem fer. Ho mirarem i ho, i ho comentarem. Xavier, res, acabem.